El programa d'avui pot ferir la sensibilitat d'alguns barcelonistes. No ens hem inventat res, tot està basat en fets reals, per desgràcia. A nosaltres també ens fa mal, però com més aviat comencem, més aviat acabarem. Estava pensant en els bons temps. Us en recordeu quan jugàvem de collons? Bueno, tots menys l'Alexis. I tant que ho recordo, com si fos ara. Els millors anys de la meva vida. I verdad que això era un crac? Tu eres el millor del món, nano. Si vas guanyar 4 pilotes d'or consecutives. I és verdad. Si aún las tengo. Ahora las uso para jugar a la petanca. I a mi m'escollien el millor futbolista català de l'any del Tirol. I recordeu quan el Madrid ens tenia por? Que anàvem al Bernabéu i guanyàvem sense baixar de l'autobús. Ei, qué tiempos aquellos. Siempre ganábamos. Éramos como un reloj bien engrasado. Y tiqui-taca, tiqui-taca, gol. Tiqui-taca, tiqui-taca, gol. I després només ens vam quedar amb la part del tiqui-taca. I us en recordeu quan no ens ficaven gols a cada partit? És veritat. I això era un crac, no? Sí, això ja ho has dit, Messi. I jo us he dit el del millor futbolista català de l'any? Sí. Però què és això? La mare del Tano. I traieu aquesta música? I aquests colorines fora, també, home, per favor. Això sembla un capítol del Cuenta, també. Mira, mira. Ai, per favor, per favor. I vosaltres entrenar, que la setmana que ve hem d'eliminar el Milan, va. Escolta'm, tu. Va, espavileu, entrenar. Mister, es que lo siento. Tengo mucha fiebre. Jo també. Jo. Teniu febre? Teniu febre, eh? Doncs mira, jo tinc mal de cap de les clatellades que em fot la premsa. Així que, entrenar! Bon, home, vinga, va. I tu, no havies d'anar a fer no sé què d'un premi català? Ah, és veritat! La gala de les estrelles del futbol català. Debut i míster. Vaig a afaitar-me. És veritat, també és borrinot. Espanyol! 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 Que no ho has vist! Espanyol! Però què dius? Però què dius, tu? Si estaves a l'altra banda i no vas veure res. Va, entrenar, tu, també. Entrenar per què? Perdó, perdó. Vull dir que entrenar per què, si em caurà un puro i no jugaré els propers partits. Ah, doncs mira, continua cridant pels puestos, així com a mínim desviarem l'atenció. Espanyol! Espanyol! Espanyol, que no ho has vist! Espanyol! Espanyol! Efectivament. Bona nit, senyores i senyors, i benvinguts a l'Efectivament. Tenim amb nosaltres a Josep Maria Minguella. Molt bona nit, Josep Maria. Oh, marinet, escolta, t'he dit que jo vaig firmar el contracte del Messi en una servilleta. 15.500 vegades, Josep Maria, però avui volem fer una anàlisi acurat del joc del Barça. Tu, que en saps tant de futbol, ens podries dir... Què collons li passa al Barça? Home, la resposta molt senzilla. Ah, sí? Sí, que no tenim l'Espico. Perfecte. Gràcies, Josep Maria. De res. No sé per què no he trucat al Salina. El que està clar, senyores i senyors, és que el Barça no està bé. Per això, des d'aquí, volem fer una crida. El bon joc del Barça ha desaparegut. Se'l va veure per última vegada a Màlaga. Des d'aleshores, hi ha qui diu que l'ha vist aquí i allà. Però res del cert. Només queden 9 dies pel Milan. Escolta, i de passada, si troba la defensa, que la portin també. Perquè, nano, jo tinc companys de Garrafina amb més bona defensa que el Barça. Era penal! Era penal! Era penal! Era penal! Era penal! Però on va aquest, ara? Però, en definitiva, ja que treu el tema, Josep Maria, era o no era penal? Ara ho sé. Jo estava jugant al dòmino. És que les 4 no són hores de fer partit, tu. En això tens tota la raó. Escoltem què deia després del partit l'autor del penal, Sergio Ramos. Vegin. Un tren sale de Bilbao a 100 km por hora y otro de Barcelona a 120. ¿Quién llegará primero al Bernabéu? Benzema, porque vamos 116. ¿No os ha hecho gracia?
Por la Guardia Civil tampoco. Sergio, felicitats. Muchas gracias. ¡Ole! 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 Y ole. Y encima he marcado yo, para que después digan que solo tengo la cabeza de adorno. Sí, Sergio, pero ¿era penal o no era penal? Mira, como dice Hanser, penalti o no penalti. Esta es la cuestión. ¿Pero hay algún contacte o no? No lo sé, Quillo. Lo tendría que ver. ¿Para saber si estaba cayendo antes de tocarlo? No, no. Para saber si era yo o no. Aquest té més morro que el rei, si tu. Que mira que en tenia, que tenia uns llavis així com la Carmen de Mairena. Efectivament. Però el penal no és excusa. Hi ha alguna cosa que falla. A l'efectivament hem fet un repàs de l'etapa Roure com a entrenador del Barça i aquest, senyores i senyors, és el resultat. Vegin. Val. Perfecte, perfecte. Molt bé, molt bé, molt bé. Agafar el primer equip? Ai, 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 ai. Ai, vols dir Jordi? Ai, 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 ai. Vols dir Jordi que podràs? I tant que podràs. I tant que podràs. Només faltaria. Vinga, Jordi, ja veuràs com sí. Ja veuràs com podràs. I tant, i tant que pots. El primer equip. El primer equip. Que estrany, però si fa una estona m'anava bé. Mira, cállate, no me dice nada, sí, sí. Qué pelotudo. Mister, derrota dolorosa contra el Madrid, l'equip no s'ha pogut reaccionar, què us passa? Ja us vaig dir que el Roure això d'entrenar el Barça li anava gros. Que té sentit, Ara que no van bé les coses, us atreviu a criticar, Doncs mira, que sapigueu que encara gràcies que estic jo, que jo no vaig demanar portar el primer equip. No, que va. Vull dir que això no és culpa meva, vale? Vinga, aquí us deixo. Ajudeu-me a baixar! On és el míster? Què passa, que ja fa com en Mourinho, que no ve a les rodes de premsa? Que estic aquí! No em trepitgeu! Avi, no tinc gaires bones vibracions per aquest partit. Estàs bé, avi? Estic bé, sí. Quasi, nena! Calma, calma. Ara, amb un bon control de pilota i alguna genialitat del Messi, jo ho tenim. Oi, avi? Va, home, va, per favor! A veure si fem algun canvi, no? Avi, m'estàs començant a preocupar. No sabia que es podia perdre per 3 gols a casa. Anem, avi? Avi, digues alguna cosa, per l'amor de Déu. He callat durant 5 anys. S'han tirat. Jo ho vaig dir! Han renovat l'equip i ara s'han desmotivat! El covard del Guardiola no havia d'haver plegat! I no havien d'haver vengut ni el Ibra ni el Chigrinski, que ara farien molta feina! Hola, aficionat blaugrana. Sembla que darrerament us van malament les coses. Benvinguts a la realitat perica. Vull compartir la meva experiència amb tota la culerada. Per això, ara us oferiré el que jo anomeno consejos per encaixar derrotes. Consejos per encaixar derrotes, vi Sánchez Llibre. Ja. Per donar aquests consejos m'ajudarà aquest noi, que és del Barça però és bona persona. És broma, eh? Noi, vine, saluda, eh?
Primer consejo, rebaixar les expectatives al màxim. Baixar les expectatives. Un dels problemes del barcelonista d'avui en dia és que abans del partit va amb aquesta actitud. Avui us en fotrem un sac. Mal. Això està mal. Amb aquestes expectatives, si després no els hi fotem un sac, tindrem una sensació de derrota encara que guanyem. És molt millor dir... Segur que avui ens en foten 4 o 5. Bien, això està bien. Però seria millor dir allò de... Sisplau, que avui no es fotin 5. Perquè si després en foten 4, encara podem donar les gràcies. Quedar-se amb les coses positives del partit. Últimament guanyem els partits, però... no deixem la porteria a zero. Cada cop que un culer diu això, a un perícol li cau una llàgrima. Us heu de quedar amb la part positiva. El Madrid ens n'ha fotut 3, però almenys Puyol no s'ha lesionat. Bien. El futbol no és el més important. Això és una gran veritat, tan gran com una casa de papers. Sobretot, si el teu equip perd, has de recordar que a la vida hi ha coses molt més importants que el futbol, com, per exemple, el futbolí. I recordeu, si també perdeu el futbolí, heu d'aplicar algun dels consejos que abans us he donat. Almenys aquesta vegada no m'he clavat la barra als ous. Molt bé, culer. Aquesta és l'actitud. Toma un azucarillo. Consejos per encaixar derrotes, vi Sánchez Llibre. I fins aquí els consejos d'avui. I recordeu, contra el Manchester Enchainers, les expectatives sota zero, eh? Només així podreu ser feliços i menjar ganxitos. I la setmana que ve, Pedro ens ensenyarà a marcar gols amb la selecció i no fotre ni un amb el seu equip. Ai, pobre culer, són tan susceptibles. Ai, hauria de ser de l'Espanyol, home. El equipo ha dado un golpe en la mesa y estamos en el mejor momento de la temporada. Perdona, ¿no era el millor moment a la primera jornada quan estàveu a 2 punts del Barça i no ara 13? I que conste que esto no es una peineta. Escolta, ¿y com és que has sortit tu i no l'Iker Casillas? Bueno, no ha sido una decisión fácil, ¿no? Mister, hay que salir a dar la rueda de prensa. Vale, pues que salga Iker. Ah, no, Iker dice que no puede, que tiene caspa. Siempre la misma excusa. Bueno, aquí tengo una lista con los suplentes para ruedas de prensa. A ver quién le toca. Ah, mira, Benzema. Y ha salido. Estará por la M40. Pues a ver quién queda. Bueno, después de descartar a toda la plantilla, al filial y a la quinta del buitre, sois los últimos de la lista. Tú, Spiderman, un árbol y un bogavante. Vamos a ver a quién le toca salir a dar la rueda de prensa. ¡Bogavante, te ha tocado a ti! ¡Sal! Espera, un momento. Jefe, ¿no es muy humillante sacar a un bogavante? Tranquilo, bogavante. Ya saldrás cuando ganemos la décima. Tienes razón. Es muy humillante. Y es por eso que al final he salido yo. Bueno, a ver, si no veis los flashbacks, es vuestro problema, ¿no? Están ahí. Bé, en tot cas, gràcies per sortir vostè i no humillar-nos als culers i a la premsa. Espera, chaval, que la rueda de premsa todavía no ha terminado. ¡Que pasen las Maurichicho! ¡Maurichicho me llaman!